I continua la crisi interna a Alpí després de la renúncia de Jaume Font. Una dotzena de batles i regidors regionalistes s'han reunit a Costitx per calmar els ànims davant l'aparició de veus crítiques a la formació. Convocats pel batle Antoni Sales, han proposat ajornar la renovació de la cúpula fins que s'hagi pacificat la situació. Entre els presents no hi havia la batlessa de Porreres, Xisca Mora. La reunió ha tingut lloc després que Joves per les Illes hagi sol·licitat ahir la convocatòria urgent d'un congrés extraordinari i després que diverses agrupacions locals del PI també hagin demanat renovar la cúpula dels regionalistes.